Els dies 27 i 28 d'abril, al Centre Cultural es va representar l'obra Les cartes del Quixot, de la companyia Tramant Teatre. Esta és una de les obres incloses en el programa de la campanya Anem al Teatre d'enguany. Els escolars de tercer i quart de primària van a ser els espectadors que van disfrutar de la funció al teatre del Centre Cultural. L'objectiu realment és introduir al públic escolar el món del Quixot, el món de Cervantes, damunt d'enguany, que és el 400 aniversari de la mort de Cervantes, mos ve molt bé perquè en les escoles, dins del projecte curricular, entra molt el Cervantes i el Quixot. Aleshores, l'obra el que pretenia era apropar al públic escolar l'obra del Quixot. Esta obra, al principi, nosaltres estem en una associació internacional que es diu UNIMA, que és una associació de titellaires, que té sede també en València, i aquest projecte el farem en una... un projecte que es diu Laboratori UNIMA, que són diferents companyies de telles i actors fent diferents treballs, diferents propostes en comú, i tots ens ajudem a tots. Tots ajudats de la mano de Claudio Hochmann, que és codirector d'esta obra. L'obra conta la història d'un mestre d'un poble d'Espanya que vol ensenyar a una dona a llegir i a escriure a través de jocs, cançons i capítols del llibre del Quixot. És molt interactiva, de manera que els xiquets senten que són part de la representació. Tot un èxit, compta amb més de 60 representacions per distintes pobles de la Comunitat Valenciana. Aleshores, no és només una obra de teatre, és també tots els elements que puguem, titelles, no és de titelles pròpiament dita, perquè mai traguem, llevat del final de l'última titella que fem en culleres i elements de cuina, gastem ombres, gastem elements de menjar, paraigües, en xicotets elements que pensem que transformem en algo que té com un poc de vida, fem arribar també als xiquets i als mestres i als pares el món de la titella. Fem un retaulet de Maese Pedro i el fem en unes fustes que va pintar Pol, perquè Pol pinta magníficament bé, i entonces en algun moment fem un auca també en la pissarra, la pinta ell, aquest titell el va fer ell dibuixar, però són en caixes de fusta d'aquestes de taronges, pues ahí en un carbonilla, molt senzill, perquè al final el xiquet en el que juga no és en el regal del rei, sinó en la caixa. Els xiquets xicotis juguen en la caixa o en el palo, no? I això està vigent ara i sempre. En els dos dies que es va representar hi hagueren dos passes per dia, un a les 9:30 i l'altre a les 11. La campanya Anem al Teatre finalitzarà amb la representació de les aventures del regne de Camembert els dies 17 i 18 de maig per als escolars de 5 i 6 de primària.